comunitat conforme... Aquestes són unes de les 5 claus que la cooperativa Llars Familiars ha entregat aquest divendres a les famílies que viuran a partir del mes d'octubre a l'edifici número 4 del carrer de l'Estel de Reus. El projecte, anomenat Rehabilitem l'Estel, es va presentar ara fa 2 anys i els treballs de rehabilitació de l'edifici van començar fa més d'un any. Després d'aquestes obres, el bloc consta de 5 habitatges cooperatius sostenibles i justos. L'adjudicació dels pisos s'ha fet en col·laboració amb la Borsa Municipal d'Habitatge i a un preu per sota del mercat. Han hecho una rehabilitación muy buena porque el edificio está en malas condiciones y ya ves, todo ha quedado nuevo y para nosotros es una gran oportunidad tener un espacio que aquí en el centro, porque antes vivíamos a las afueras y para mí era muy complicado el desplazamiento. Y ahora pues estoy en el centro y me puedo mover mucho más fácil. El projecte Rehabilitem l'Estel s'ha acollit a les ajudes concedides per l'Ajuntament de Reus per a la rehabilitació d'edificis amb destinació a la Borsa Municipal d'Habitatge i també als fons Next Generation a la rehabilitació. Part del finançament també s'ha obtingut amb una campanya de micromecenatge impulsada en col·laboració amb la Fundació COP57. Amb l'edifici del carrer de l'Estel, la cooperativa Llars Familiars ja administra 18 habitatges que donen sostre a una 50ena de persones.